nom Alexandra i estic a punt de fer 7 anys. A mi el que més m'agrada és explorar. Jo sóc na Júlia i tinc 7 anys. A mi m'agrada jugar amb les amigues, cuinar, fer galletes i fer pastissos. Jo sóc Marícia i tinc 3 anys. M'agrada jugar amb l'avió. El meu nom és Amàlia i tinc 5 anys i mig. Ja m'agrada pintar i jugar amb el meu huito. Mon nom és Art, tinc 9 anys. M'agrada el futbol, som porter en el Constanci. Mon nom és Abril i tinc 7 anys. M'agrada jugar a papàs i mamàs i tocar el violí. Mon nom és Marina i tinc 6 anys. M'agrada pintar i tocar el piano. Me llamo Marina y tengo 5 años. Me encanta disfrazarme y hoy vengo disfrazada de un unicornio. Jo sóc na Júlia i tinc 9 anys. A mi m'agrada molt jugar a bàsquet, aprendre idiomes i ja sé català, castellà, anglès i francès. Mon nom és Paula i tinc 6 anys. Hoy m'agrada jugar amb el meu cotxe, a futbol i a Toy Story. Quan sigui gran, ajudaré la gent i ajudaré els animals. De gran vull ser actriu de pel·lícula. Quan sigui gran, ja vull ser metgessa perquè vull que la gent estigui bé. Quan sigui gran, vull ser veterinari. De gran, m'agradaria ser militar d'aire perquè m'agrada l'hidro. Quan sigui gran, vull ser violinista i grangera. Quan sigui gran, vull ser informàtica. De gran, vull ser creadora de videojocs i futbolista. A tornar-te'ls. Vull pilotar un avió quan sigui gran. Quan sigui gran, quiero ser viajera.